T'ho diu, estic rabiosa. Per què vas estar amb una altra? Per què no ho vas intentar amb mi, que tant d'amor et donava? Vaig ser honesta i amorosa, encara que, esclar, per tu no era gran cosa. Només una vella descontrolada que no sabia com estar callada. És cert, no hauria de pensar això, ni tan sols en la vostra mort o en la vostra destrucció. No és que estigui boja, tampoc una assassina sóc. No em regodejo en el vostre silenci ni en el vostre dolor. Només en ocasions puntuals i després de molt pesar et fa pensar en això, la ràbia et converteix en animal. Mai tacaria les meves mans, tampoc els meus llavis han de sagnar. Però de vegades, ho saps, la ràbia et fa perillar. Dic t'ho diu, però no és veritat. Encara t'espero amb els braços oberts. Sóc una gilipolles, de veritat, perquè en tens una altra que et dóna l'alè. Però per què no fer l'amor amb qui t'estima amb el cor? Estic farta i molt rabiosa. Fa tant de mal al meu interior? No et preocupis, es passarà i tornaré a ser com sempre, normal.